Hola a tots! Avui us presentem una recepta de cuina. Un pastís de xocolata molt fàcil de fer, ràpid i us quedarà boníssim. El podeu fer sols, però sempre amb supervisió d'un adult. Aquesta recepta podem treballar els diferents estils de cuina i els diferents ingredients. Els ingredients que necessitarem per fer aquest pastís són 125 grams de mantega, 150 grams de xocolata per desfer, 80 grams de farina, 125 grams de sucre, 3 ous, 3 cullerades soperes de llet i una cullerada petita de llevat. Primer posarem la mantega a desfer amb un bol, la xocolata i ho posarem al microones perquè es desfaci. Mentre tenim al microones la mantega i la xocolata que s'està desfent, trencarem els ous i els posarem al bol. De nou, 2, posem sucre i comencem a barrejar. Ja tenim el sucre i els ous batuts, ja tenim la mantega i la xocolata desfeta. Ara hi afegirem la farina, la cullerada de llevat i les 3 cullerades de llet. Comencem a remenar. Remenem bé tots els ingredients. Ja podem afegir ara la mantega i la xocolata. Ja tenim tots els ingredients barrejats. Els posem dins el motllo, un motllo apte perquè pugui anar al microones. Posem el motllo dins el microones. A màxima potència durant 6 minuts. Hagin passat els 6 minuts, deixarem 5 minuts en repòs, sense obrir el microones. Un cop passin els 5 minuts, ja podrem treure el pastís. Passats el temps de cocció i el de repòs, obrim el microones, traiem el motllo, procurant no cremar-nos. Així us ha de quedar el pastís. I ara el desmotllarem. Aquest és el pastís de xocolata que us hem presentat avui. Esperem que us agradi. Bon profit!